La veritat és que hem descansat quasi 2 mesos, que ho necessitàvem de la temporada anterior i repeteixo el que dic molts anys, que és que els jugadors han fet una pretemporada espectacular, ahir van fer les proves físiques i així ho han constatat, és a dir, que de moment molt content i molt satisfet de la plantilla. Els hi hem demanat molt d'esforç aquest estiu, perquè l'any passat vam fer una campanya, jo crec que extraordinària, i aquest any doncs, la gent i tothom i nosaltres mateixos ens exigirem intentar estar al mateix nivell que l'any passat. No? Tenim molta joventut i el que et deia és que els hi hem exigit molt de treball aquest estiu perquè puguin evolucionar físicament molt per poder-se adaptar i poder ser més forts aquesta temporada vinent, i aquest és una miqueta l'objectiu, no? Créixer físicament al màxim possible perquè aquesta joventut i els jugadors que ja tenim que porten més temps doncs, estigui tot més igualat i puguem ser encara més compactes del que vam ser l'any anterior. Jo crec que l'objectiu que tenia l'any passat quan deia aquesta frase era que el que ens interessava o el que volíem era anar partit a partit i pas a pas, sense haver d'obsessionar-nos amb grans fites, perquè el que ens comporta això és generar-nos estrès i pressió que no és bo. No? Llavors, per tant, no sé si és el mateix discurs que el de l'any passat, però sí que és el mateix pensament. És a dir, tinc clar que el que vull és classificar-me per la Copa del Rei el més aviat possible, per així poder pensar en altres coses. Tenim un grup de Champions que quan ens el diguin que serà espectacular, una lliguilla que aquest any ens estalviem un pas previ, que per nosaltres era molt important, i anirem partit a partit. Jo crec que és cert que la joventut té un any més, que els hi hem demanat molt d'esforç perquè es facin més grans, però continuen tenint un 18, 19, 21, 22 i 23, no? I això és així. Però estic molt satisfet de l'equip, tenim 3 esquerrans, 3 datants, jugadors amb molta més experiència, crec que ens dona més registres, tant ofensius com defensius, canviarem coses tàctiques perquè els equips ens estudien i hem de millorar cada any, i bé, amb ganes de treballar. Sí, jo crec que més que la pressió el que ens ha donat jo crec que és confiança i tranquil·litat, que és el que dius tu, no? Jo crec que el fet d'haver guanyat la Copa l'any passat ens ha donat un punt de pausa i de tranquil·litat que sempre és millor treballar des d'aquest inici. No? El que no hem perdut és l'ambició. Al final de temporada passat crec que vam arribar en un gran moment i vam caure eliminats a semifinals d'una manera molt dura i ho tenim present i hem d'aprendre d'aquelles 3 derrotes i hem d'aprendre que també vam ser capaços de guanyar la Copa del Rei. No? És a dir, aquestes 2 coses són les que les hem de tenir a la retina i una ens ha d'ensenyar quin és el camí i l'altra ens ha d'ensenyar que hem de ser una miqueta millors encara. No? De fet, la pretemporada també la plantegem diferent que altres anys, és a dir, a les pretemporades anteriors hi havia una càrrega tàctica al principi, a part d'una càrrega física, hi havia una càrrega tàctica molt gran per evolucionar ràpid. Ara el que hem d'intentar és perfilar, cuidar més els detalls, perfeccionar les finalitzacions, ser molt més detallistes, perquè tot aquest volum de tàctica que ja tenim, intentar-lo perfeccionar encara més i ser molt més quirúrgicament molt més eficients. No? Molta il·lusió, no? Una temporada ja com vam acabar l'any passat, amb molta gent de casa, amb un hoquei molt atractiu. Venim d'un molt bon record de la temporada passada, recordo que vam posar notes molt altes, però ara ja començar des de zero. Tant les expectatives com amb una gran il·lusió, però començant des de zero. Hem de tornar a posar-nos al mono de treball que dic jo. El de l'any passat ja està fet. Ens va sortir tot molt bé, però això no significa res per l'any següent. No ens dona cap tipus de res. O sigui, al final hem de tornar a començar. Sabem quin és el camí, perquè l'any passat sí és veritat que el vam trobar. Sabíem doncs, com treballar i sobretot com resoldre els problemes que apareixen al llarg de la temporada i ja et dic, una altra vegada l'important és molt mental, no, això, perquè ja et dic, l'any passat doncs, està clar que condicionarà, però hem d'intentar que condicioni molt poc i tornar amb les mateixes expectatives que l'any passat, que és partit a partit i a veure fins on arribem.
són nanos molt treballadors, molt humils i sobretot que no es desviïn, perquè això a vegades d'un dia per l'altre, per desgràcia, canvia, no? Doncs els grans hem de donar exemple, hem d'estar sobretot a les més dolentes, quan les coses no vagin tan bé, i els petits ajudar-nos i de mica en mica cadascú tindrà el seu moment.